Passar la Setmana Santa a Madrid o Barcelona surt més car que fer-ho a les capitals europees més importants. Una situació que s'explica per la llei de l'oferta i la demanda. Ja no hi ha vols directes en la capital espanyola i els hotels de la ciutat estan més cars que mai. Es mou Madrid molt malament, perquè només hi ha dos vols. En el dia que van i que tornen, han reforçat amb un vol més, no cada dia, però ho han reforçat un poc, però així tot no basta per la demanda que hi ha. A l'altre costat, la realitat que viu el continent a conseqüència del conflicte entre Rússia i Ucraïna manté els viatjants allunyats de destinacions percebudes com a potencialment perilloses. Una parella que desitgi fer una escapada a Roma de 5 dies, del Dijous Sant al Dilluns Sant, pot fer-ho per tan sols 500 euros amb l'allotjament inclòs, més car que volar i allotjar-se al centre de Madrid. No és estrany. Companyies com Ryanair tenen vols directes amb un bon grapat de destinacions europees, o EasyJet, que vola a Londres i París. En Barcelona hi ha més connexions, 26 diàries, però les vacances a la capital catalana també surten cares. Això per als menorquins que surten, per als visitants que venen a l'illa a passar la Pasqua, la factura també pot sortir cara. Si cerquem seients per volades de Madrid entre el 14 i el 18 d'abril, veiem que si bé trobem bitllets d'anada per 94 euros, els passatges de tornada s'encareixen, 2.611 euros. Tot plegat, la factura se'n pot anar des dels 838 euros per a dues persones fins a prop de 2.500. L'allotjament és una qüestió a part. Més econòmiques són les ofertes de Vueling per connectar l'illa amb Barcelona. Trobem sortides des de l'aeroport Josep Tarradellas des de 74 euros, mentre que els viatges de tornada en surten per un preu màxim de 240 euros. La factura se'ns pot disparar, fets els comptes, fins als 853 euros.